sector de Catalunya Nord. Bona tarda a tothom. Tothom, la gent que som aquí, tots tenim, crec, el mateix somni, el mateix anhel, el mateix objectiu. Llavors avui parlaré de mi, com sempre. Jo vull que Catalunya tingui un estat, per petit que sigui, inutilat que sigui, perquè estic fart d'anar pel món i d'explicar qui era Ramon Llull, qui era Ramon Muntaner, qui és Salvador Espriu, que el català és una llengua romànica parlada per 10 milions d'habitants. Ja tinc una edat i me cansa d'explicar sempre evidències. On diu, je suis français, tothom te comprèn, soy espanyol, tothom te comprèn. Vull que el català sigui una altra cosa que el Barça. Vull que estiguem reconeguts arreu del món perquè ho mereixem. És una qüestió de justícia. A nivell personal, tinc ganes de posar a la meva cultura, al meu cotxe, els adhesius que m'agraden. Si vull posar un burro català, que ho pugui posar. Si vulgui posar una cata a la matrícula, que m'ho deixin fer. Jo estic fart que m'obliguin a treure adhesius. Vull anar pel món sent el que soc, primer. Jo estic fart d'anar a veure els meus amics i els meus parents a l'Empordà o a Barcelona i tornar a la nit i cada cop d'haver de sentir les impertinències d'un funcionari espanyol. Jo comencé a gindar amb mi que estic acostumat, el funcionari espanyol, cada cop me puja l'odi. Ma francament, en un moment, no sé com anar, estic fart. Només perquè em diuen i d'on ve, què ha fet i tal, en fi, quasi importa de saber el que he fet. No, francament, estic fart d'això. I també a nivell personal pensi en tots els amics que hem perdut. Jo pensi en el Pep Coloma, que es va morir fa 30 anys, pensi en el pobre Pere Tallant, que li hauria agradat de veure tot això, pensi en el pobre Josep Serra, que ha fet tant pel país. Donc crec que per la llur memòria tenim l'obligació d'aconseguir el nostre somni. I per acabar, vull que està molt bé això del dret a decidir, m'agradaria que s'apliqués aquí el dret a l'estar.